Dos nens de les Bars de Sarrià han fet una exhibició de ball a l'Espai de les Arts, una zona d'activitats infantils que el districte de Sarrià-Sant Gervasi ha muntat enguany per primera vegada a la Llosa de Sarrià. A més, les Bars ha fet una classe oberta per als més menuts. Perquè coneixin que l'Escola de Dansa de l'Arts de Sarrià torna a funcionar i que necessitem, que ens coneguin perquè vingui gent, evidentment. A l'Espai de les Arts, les activitats canvien cada dia. Tant es pot participar en un taller de disfresses, un de pintura, com en un joc de loca inspirat en Sarrià. Hi ha els diferents espais, les places, els trens, i és una mica perquè la gent es familiaritza amb Sarrià. Van haciendo preguntas sobre el barrio y la verdad que hay algunas que se lo saben, mis hijas, si son pequeñas. La Llosa de Sarrià es converteix d'aquesta manera en un lloc de trobada per a les famílies del barri. Tot el que sigui recuperar zones lúdiques, molt bé. En la mesura de lo possible, perquè també els cotxes també han d'aparcar a algun lloc, no? Però sí, recuperar petits espais que al final, aquí al final hi caben, què, 10 cotxes, 15 cotxes? Doncs està bé que els menuts ho puguin gaudir.